Hola, Diana. Què tal? Benvinguda, benvinguda a Televisió de Casablanca. Diu que tenim una Gràcies. cosa avui, oi? Sí, tenim una petita sorpresa preparada, una M'has mica m'has citat boja. tu, eh? M'has citat tu. Jo només he preparat la tecnologia. Només he preparat els aparells. Em cedeixes la paraula de moderadora, no? Si puc Absolutament. agafar les Sí. regnes. Jo només tinc la tecnologia. Jo només soc el gran germà. Només tinc la tecnologia. Perfecte. No, jo el que volia fer és una conversa entre tu, Enric Vila, i l'Abel Cotillas, que ens està Uh-huh. escoltant ja, Uh-huh. sobre els vostres respectius llibres. O sigui, una conversa capgirada. En lloc de parlar tu del teu llibre i l'Abel del seu, doncs que cadascú parli del seu. Del de l'altre. Per què? Perquè tots dos sou autors de bon port, tots dos teniu un estil molt propi, o sigui, sou molt diferents a nivell d'estil, però feu una cosa molt semblant, que crec que és molt important en aquests moments, tal com està tot plegat a nivell polític, cultural, etc., que és que assenyaleu el procés que s'ha estat fent, o l'intent que s'ha estat fent de destrucció de la cultura catalana en les últimes dècades. Això és el que feu de maneres diferents tu i l'Abel. O sigui, assenyalar el que des del discurs cultural s'ha anat fent per banalitzar, buidar, diguem, del seu pes més important els escriptors, artistes, intel·lectuals catalans. O sigui, se'ls treu la part més viva, més política, fins i tot la part que els fa més de veritat, no? I se'n dona una imatge, diguem, adulterada. Agafen, diguem, una característica molt superficial i donen voltes, la refregeixen, de manera que te'n donen al final una imatge tova, grisa, apolítica. Vigila perquè et faré una entrevista sobre el teu avi, si continues així. Bé, però la qüestió és que vosaltres assenyaleu això que ha estat passant, que no és només propi de Catalunya, evidentment, sinó que és un procés, o sigui, Catalunya és el correlat d'aquest procés d'estovament del pensament, de la cultura, no? De la literatura, que té lloc en general a nivell europeu i fins i tot occidental. No? Llavors, tu ho fas anant de l'anècdota a la cosa universal, L'Abel fa una mica al revés. Es manté sempre en un nivell molt, diguem, molt europeu, molt, no, que funciona, jo crec, molt bé, no? Que té un caràcter universal, però que tota l'estona hi pots llegir Catalunya a sota. Catalunya hi és amb tot. No? Llavors va molt bé les dues visions, els dos llibres, no? El nostre heroi, Josep Pla, i el Desànim de lucre, perquè diguem que són com dues peces que fan encaixar una mica tot el... No? I a Bon Port volem donar visibilitat i enfortir aquest tipus de discurs perquè són el que ara mateix ens ha de permetre, surar, podríem dir, no? Que seria el bon port, no? És el port que t'ha de permetre, elevar-te per sobre d'aquest procés de dessagnament, jo crec que podem dir-ho així, cultural, etc. No? Almenys l'intent que hi ha de que, diguem, tot quedi en aquest magma tou i sense la punxa que ha de tenir l'art, la cultura i la literatura per definició, no? Sí, que li traiem la boina. Exactament, ara anava que li traiem la boina a Pla, que és el que fas tu, el nostre heroi, no? Tu dius, a veure, tu intentes fer capgirar la recepció de Pla, no? Fins ara se li ha posat la boina, fins a la sacietat, on l'altre dia justament, poc abans del confinament comarcal, vaig ser prop de Palafrugell i em trobo amb una escultura que dic, ostres, no? D'esquena, i semblava el Pla. Era exactament la boina, la imatge aquesta que se n'ha volgut donar, no representava el Pla, És una escultura que hi ha entre Palafrugell, entre Calella i Llafranc, el camí de Ronda, que està dedicat a gent de mar. Però és que és tal qual els trets que s'han volgut agafar, el pagès, provincià, una miqueta així tòtil, despistant, no? Llavors tu dius, no, Pla no és això, Pla s'ha intentat provincianitzar, en canvi Pla té una columna vertebral que és, diguem que és molt vertical i que té un pòsit catalanista evident que s'ha volgut tapar. Presentes un Pla àtic, jo sobre l'eticisme de Josep Pla tinc els meus dubtes, que és una cosa que hem discutit moltes vegades, però en tot cas, ara no és el moment d'entrar-hi tampoc. No, parlo de mi, clar, evidentment, però Pla té aquest... És a dir, però tothom el pot. Es pot fer qualsevol... L'única cosa... Jo crec que tenim en comú l'Abel i jo és que parlem de és que fem servir la cultura catalana, diguem, per
diguem, per reforçar-nos davant del món i no per afeblir-nos davant del món. És a dir, traiem les coses que ens fan fort la cultura. L'art ha d'entrar com... Vull dir, és igual si parles del Pla o parles del Pepito. Per això dic que tu vas a l'anècdota, al d'això, no? Però dic que el que a mi em sembla interessant del teu llibre és que tu assenyales aquesta banalització, vull dir que justament es fa servir aquesta figura de Pla, el Pla pagès, per tapar a nivell general el que ell representa, diguem, també de... La lluita que ell representa, sí, sí. De la lluita contra l'ocupació, és a dir, donar aquesta imatge de Pla, treus totalment, no? Banalitzes l'ocupació del país i banalitzes la seva aportació, que també és des de la catalanitat, no? I que això es vol, doncs, bueno... La Diana se'n riu, de Pla. La Diana a vegades és especialista a agafar un llibre de Pla a l'estanteria, té tota l'obra completa. Això ho podem dir, no? Perquè com que ja estem trencant totes les normes, agafa un llibre de Pla a l'atzar, de l'obra completa, i comença a llegir i aconsegueix que fins i tot jo rigui. O sigui, aconsegueix que em peti de riure. I de cop és veritat, de cop Pla sembla corintellado. Doncs sí. Però això no vol dir que Pla sigui corintellado, això vol dir que tu pots presentar Pla com si fos corintellado o el pots presentar com una altra cosa. Clar, però sí que és veritat que té coses molt, bueno, molt àtiques, és veritat, com cartes de lluny. En tot cas, a mi el que m'interessa és, com tu assenyales, la banalització que es fa servir a partir de l'anècdota de Pla, però passa amb tots els escriptors, no? I per altra banda, l'exercici que tu fas literari, de joc metaliterari, que això sí que és molt modern, perquè tu comences el llibre dient vull fer un llibre de Josep Pla, sobre Josep Pla, no? I hi ha una part molt important del llibre que és com tu vas explicant els entrebancs que et vas trobant i ho fas en forma de dietari. I llavors, el que és interessant és veure com passes de reflexionar sobre com serà el llibre de Josep Pla al fet que aquest dietari que estàs escrivint acaba sent, de fet, el llibre sobre Pla que volies escriure. I això és un procés de distanciament que tu fas en què et mires des de dalt i et veus petit i te n'en fots fins i tot de tu mateix. Oh, i tant, quin remei. Escolta, però això no ho ha de dir l'Abel, això? Aquestes no són part de l'Abel. Ja estem entrant molt en... Serà molt raro, això, que parlin del meu llibre i jo estigui present. Estic a punt de... Vols que me'n vagi i et quedes aquí parlant amb els espectadors? Jo crec que l'Abel... Quan he acabat de parlar del meu llibre, em crides i vinc. I llavors, si vols, parlem del llibre de l'Abel. No, però jo aquest apunt m'interessava fer-lo perquè és la part de la ironia, que és el que, diguem, el que a mi és la meva especialitat i segur que l'Abel dirà coses diferents. Però ja en parlarem amb calma un altre dia d'això. Llavors, què fa l'Abel? Però tu creus que aquesta part la faig bé, no? Aquesta part la faig bé. Aquesta part la fas bé perquè fas aquest gest. Fas aquest gest de l'escriptor universal, vull dir que això no és nou, però sí que és sempre molt modern, perquè tu et distancies perquè la ficció absoluta és una farsa i, a més, et xucla. Si tu entres molt en la ficció, al final te'n vas cap a dins, no? És el que passa amb el procés. La comèdia se t'emporta. Sí, sí. No? I ara, el postprocés s'està emportant, la riuada s'emporta tot. Si tu no et distancies d'aquesta comèdia, de la llàgrima, del ploricó, acabes tu completament triturat, no? Acabes com Dorian Gray. Acabes com Dorian Gray. Sí, sí. Acabes com Dorian Gray. Sí, sí. Morint amb el teu quadre estripat a les mans. Llavors, això és una metàfora i no només té aquest valor literari, sinó que a més ens serveix com a metàfora per saber que ens hem de distanciar a temps. Tu fas això, d'acord? Fas aquest gest, diguem, universal a partir de l'anècdota. Què fa l'Abel? Agafa i fa un discurs, un assaig molt europeu. A mi m'agrada molt això que fa l'Abel. Abel, ara et toca a tu. Ara et toca a tu. Espera't, que ara et toca a tu. Para't. L'Abel està a París, escoltant. És veritat, no ho hem dit això, l'Abel és a París. Sí, sí, però ara ho direm quan aparegui amb el seu ordinador. Com ho has dit? Els Champs-Élysées. Els Champs-Élysées. Sí, jo ara ho explicarem quan aparegui amb el seu ordinador, diguem, d'Australopithecus i que Cantropus, que em dona tants disgustos normalment. Esperem que avui no. Llavors, el que fa l'Abel és agafar els postulats de l'escola de Frankfurt i diu aquesta profecia d'Adorno que deia la cultura acabarà destruïda pel mercat, no? Incardinada en les regles del mercat i, per tant, també sotmesa al seu procés de banalització. L'Abel diu, sí, és veritat, això ha passat, és que és una obvietat, que és que no cal ni tan sols entrar-hi gaire més perquè s'ha dit, repetit, però hi posa un punt de llum. O sigui, ell diu tot aquest procés, que de fet això em veu parlar molt en les vostres converses del curs de periodisme, les primeres converses que vau fer,
sobre... Està bé que facis propaganda. És el mínim que pots fer és fer propaganda de la casa. No, bueno, és que, esclar, és que va molt bé perquè ja està tot molt ben explicat, aquesta part. Per això em remeto allà, perquè és que realment jo no m'ho explicaré millor, no? Vull dir que és aquesta idea d'intentar frenar la història després dels desastres del segle XX, no? I que la Bel fa aquesta metàfora del Benjamin, de l'àngel de la història, que avança mirant enrere. Llavors dius, a veure, tu aquí confiaries res a algú perquè et porti, diguem, per posar-lo al capdavant de cap projecte teu, vull dir, qui posaries a davant del futur, no? Perquè et porti, no? Com a capità del vaixell. No? Aquests dies que estem parlant de la ronda naval, no hi poses algú que està tota l'estona mirant enrere i diguem que està sempre amb aquest discurs del victimisme, no? Lligat al desastre de la guerra, no? I això s'extrapola des de finals de la postguerra fins avui a tots nivells, no? De manera que es multipliquen els discursos, diguem, identitaris a nivell de la pobresa extrema, els pobres, els nens de l'Àfrica, els immigrants, les dones, i sempre amb un discurs que sempre és el mateix, que sempre és el de la queixa, quan al final el que és interessant, el que tu pots aportar en l'art, en el pensament, en la cultura, és tu com a individu, que et diguis com et diguis, és igual si ets blanc, negre, dona, trans, és igual. La qüestió és que tu no aprofitis la teva ferida per sempre estar donant voltes al mateix. Això no porta enlloc. Et puc dir un secret? Catalunya és el pecat original d'Occident i per això replica totes les seves febleses. Per això tothom s'ha convertit... Tots els grups s'han convertit en una nació catalana, en una rèplica de la nació catalana. Ja. Sí. No, sí, això la Bel ho explica molt bé, però aquesta part l'he d'explicar amb ell. Sí. No, exacte. Però vull dir que és molt interessant veure això, no? Que al final això és veritat que ha passat, vull dir, ho estem veient cada dia i, per tant, això és el que fa que cada vegada es vegi més aquest procés de destrucció, en el cas que ens interessa, de la cultura catalana, perquè ara es veu més que mai en aquesta situació política, cultural, post-procés, ja. Sí, de líders que miren cap enrere. Tens raó. Anem tota l'estona mirant enrere i sempre el victimisme i sempre no toquis res del passat. El passat, o sigui, es mira tota l'estona, es mira, no? L'àngel de la història, però no per dir res que no toqui, sempre dient el mateix i sempre pobrets, no? Vull dir, de construir el passat, no. Allò que deia Derrida, no? El passat ja està. Ens l'hem de mirar tota l'estona, però no es pot. No pots entrar i treure'n alguna cosa per anar endavant, no? És molt desesperant, això, perquè realment acaba sent una cultura i un pensament castrat, no? Però quina és la novetat, i que és el que m'agrada també de la Bel, a part que tot això ho explica molt bé, és que hi posa un punt de llum. Això m'encanta. Hi ha una frase que diu, ara no la tinc aquí, llàstima que no la tinc aquí, però que diu alguna cosa com, això és veritat, no? Però l'home, o sigui, les biblioteques estan obertes, més que mai hi ha accés a la cultura, tens llibertat per llegir, per dir, per explicar, Diu que el pensament... Hi ha aquest clima de censura i d'obediència. Diu que la gent ja no pensa, però que el pensament no s'ha prohibit. Bueno, hi ha la possibilitat, no? Per això mateix el pensament no s'ha prohibit. Que hi hagi gent aïllada que ho hagin intentant i que no estiguin mirant cap enrere, doncs hi ha esperança. No? A mi el que m'agrada de la Bel és que és el macho man, és el macho man de la cultura europea. Jo crec, no creus que és una mica com el macho man de la cultura europea? Pot ser. L'altre dia van dir... Perquè és veritat que jo em distancio de mi mateix, faig aquesta cunyeta, ell avança com si fos una mena de trencagels cap endavant, sempre cap endavant. Però té aquest punt de llum, no? Diu, l'home continua pensant i, per tant, aquí ens hem d'agafar, no? I aquest és aquest tipus de discursos que desemmascaren tot aquest procés i que crec que s'ha d'anar fent, creiem, no? Tots aquí, que s'ha d'anar fent a tots nivells amb els nostres escriptors, intel·lectuals, artistes. És necessari, no? Per agafar distància també, saber que formant part, en el fons, formant part, és molt difícil no quedar completament incòlume, no? Perquè tots formem part també d'això, també saber-ho, però que és la manera de agafar distància, és la manera d'analitzar, capgirar la recepció, l'altre dia ho comentàvem també per Twitter amb la Bel, per, diguem, no veure'ns tots
xuclats. Perquè no se'ns emporti el torrent de la història o la claveguera de la història més aviat. Escolta, què anem a dir-te? Esperaries tenir molts drets d'autor o alguna cosa així? Perquè això és car, ja portem 17 minuts, és caríssim això. Espero que com a mínim rebre una ampolla de vi, Us he fet propaganda de Casablanca, també. És veritat. Si en cas, digues els altres llibres de Bonport, no potser, o què? O com ho vols? Sí, tenim també el Samuel Pepys, el dietari de Samuel Pepys, que és... Bueno, ja n'hem parlat molt, també, perquè n'hem parlat també en el teu curs de periodisme, però que crec que és un autor que és molt interessant perquè explica tot el seu dia a dia a Londres del segle XVII. Diana, tens un minut i mig, Ja, per això. Un audiollibre infantil, que és l'Agafis fort el barret, senyora Jensen. Que és un llibre que va agradar molt a la meva mare quan tenia 70 anys i va agradar molt als meus nebots quan en tenien 5. Vull dir que té bastant de mèrit. Falta el Món Suprem, del nostre amic. El Món Suprem, perdoneu, sí, tant i tant. De Pere Roca, que com que no vol sortir, diguem, a les fotos, doncs és difícil de promocionar. Jo diria que és la versió, diguem, de filòsof empírica. L'Abel és més francès o més germànic i el Pere Roca és més botiguer, és més anglès. Jo el veig més... És més contingut. Jo el veig més anglès. Però és molt àtic, també. Sí, totalment àtic, sí. Però aquesta cosa irònica i aquesta cosa... Vull dir que no té aquesta cosa de força com la veu més teutònica o més ideològica francesa. No, sí. Són dos estils molt diferents. Però vull dir que el llibre funciona com un rellotge. No, i que explica una mica el mateix que la Bel, vull dir que... Sí, i com es desgrana i es desfà la socialdemocràcia. Vull dir, a mi això, el llibre de Pere Roca també em va anar molt, molt bé. De fet, la meva idea era que la conversa fos a tres bandes, vull dir, amb també el Pere Roca. Imagina't, m'hagués passat a l'estona expulsant i convidant gent aquí a Tele Casablanca. Bueno, res, escolta, fins la propera, Diana. Fins la propera. Que vagi bé. Adéu, Abel. Ara convido l'Abel. Hombre, em pensava dir que ara no anirà. Sí que va, sí. Va una mica lent, però sí. Em sents bé? No sembla que estiguis a París, Sembla que estiguis a Etiòpia. Doncs no, sóc a París, a les catacumbes, concretament. A les catacumbes de París? Exacte. Les ciutats s'han de començar per baix. La vegada que les vaig anar a visitar, me'n recordo que parlàvem català amb una nòvia que tenia i el tio que de la deia, català, le dialecte. No sé què va dir el dialecte. Un dialecte. Què? Bueno, diu que has d'elogiar el meu llibre. Sí. Qui comença? Tu elogiant el meu o jo elogiant el teu? Bueno, a mi el teu m'agrada perquè la primera versió està igual de mal escrita que la meva. És a dir, perquè és un llibre que està per damunt de l'estil. No, és veritat. És a dir, que són llibres que em recorden un article de Pla que es diu La importància de les làgrimes, que tot i el títol no és un títol, diguem, no fa un argument dramàtic, sinó que el que diu és que si tu tens alguna cosa a dir, l'important és dir-la. I que com la diguis és una cosa que va després. Ell diu, si estigués en un concurs i hagués de triar entre un llibre molt ben escrit o un llibre que està escrit, diu, des de l'herida moral, diu, quin triaria? Diu, evidentment, el que està escrit des de l'herida moral. Doncs és això. Vull dir que el teu llibre, una mica com el llibre meu del Pla, que en el meu cas, no sé el teu com el vas escriure, però el meu el vaig escriure tota hòstia, amb un clima molt difícil i molta pressió, diguem, molta por. O sigui, el vaig escriure, vull dir, l'important és el que dius, és el que expliques. Després el pots refinar i el pots arreglar, però hi ha un nucli que fa que funcioni fins i tot una mica al marge que estigui escrit una mica així de qualsevol manera o que estigui una mica com en forma d'esborrany. Quan vaig llegir el teu llibre, que te la vas autopublicar tu, el vas publicar en una editorial, no sé ni quina era. Sí, no, me'l vaig autoeditar. Me'l vaig autoeditar, sí. Te'l vas autoeditar. Quan el vaig llegir, me'n recordo que vaig pensar això, vaig dir, hòstia, perquè estava super... O sigui, perquè les idees entraven, diguem... Bueno, el llibre el vaig escriure en un mes. Clar, això. I ja feia aquesta sensació, és a dir, o sigui, tot... T'identificaves molt en tot el que deies
I aquesta identificació feia que, diguem, que et perdonés tots els defectes d'estil que hi pogués veure, o que fins i tot a vegades ni els notés, perquè els vaig notar més després que la primera vegada que el vaig llegir, o sigui, que la primera passada. Després, quan feia l'article i quan això, vaig notar una mica... Sí, i això és una cosa que crec que està molt bé. I l'altra cosa és això que li deia la Diana, que és una cosa amb la que jo també m'he sentit molt... Dos coses. Una és la cosa aquesta de la cultura, la cosa que és la importància que tu dones a la cultura com a eina, diguem, per obrir-te pas en el món, que això és una cosa que a mi em va... No és que em colpís, però diguem que també em va tranquil·litzar, perquè jo ja deia que, ja t'he dit alguna vegada que vaig començar a llegir molt tard, cap als 23-25 anys, perquè jo pensava que llegir era de mariques i de tarats, però en el sentit no sexual, evidentment, sinó del cervell, de gent que estava malalteta, perquè sempre veia que la gent que llegia era gent que generalment pensava malament. I llavors, en aquest sentit, em vas tranquil·litzar perquè vaig pensar, hòstia, no és que jo fos burro, és que realment l'entorn és altament tòxic, no? I aleshores, aquestes prevencions, després jo vaig anar avançant aquestes prevencions, perquè sí que és veritat que va haver un moment que em vaig adonar compte que amb la intuïció sola no en tenia prou, que la intuïció era com una mena de carreró sense sortida i que necessitava alguna cosa més. I llavors va ser quan vaig començar a llegir, a estudiar, aprofitant l'últim curs d'universitat d'història, després passant a periodisme, després fent la tesi doctoral, no? I vaig començar a prendre'm seriosament la cultura. I clar, quan vaig llegir el teu llibre, una mica em vaig entendre a mi mateix, vaig entendre tot el procés que havia fet jo, diguem, d'autoprotecció d'aquest entorn tòxic del qual tu parles també, i vaig entendre la importància del que estava fent, que era formar-me. És a dir, la idea aquesta, que jo encara la vivia amb una certa sospita, m'explico, perquè com que jo tenia el record que els entorns, diguem, de lletraferits i de gent de culturetes, en general, diguem, em semblaven que era gent que no acabava de funcionar. No, t'ho dic, és que t'ho dic així, vull dir, em semblaven pervertits en tots els sentits que et puguis imaginar de la paraula. Doncs allò em va donar força en el sentit de dir, vale, o sigui que llegir, el que faig de llegir, estudiar, diguem, insistir per aquest camí està bé. Això és una altra cosa. I l'última cosa és aquesta cosa, l'última cosa que diria és aquesta cosa del la gent ja no pensa, però no hem prohibit pensar. Que és una cosa que, per cert, que em va recordar a una conversa que vam tenir tu i jo molt al començament de conèixer-nos, que no sé com va anar, que tu em vas explicar que havies arribat a Barcelona des de Lleida i que quan arribaves aquí te'n donaves compte que Catalunya era un país ocupat i que llavors t'agafava molta ràbia i que t'havies apuntat, em sembla que en un grup d'aquests, diguem, de tarat, d'aquests que volien fotre bombes, no sé què, alguna cosa així molt radical i, bueno, molt exagerada. Desmenteixo tot això, Desmenteixo tot això. No, però que jo no sé com va anar, que tu, no sé com va anar, no sé què vas dir, jo vaig dir, no, però és que és igual si tenim raó o no tenim raó. Dic, a veure, que tu no existeixes, però tu no existeixes, que no estem aquí posats. I me'n recordo que vaig posar l'exemple del Quixot, que era una cosa que havia tret d'una crítica de l'Auerbach, que em va semblar que era una cosa superben explicada, que és que cadascú juga un paper en el món i que, escolta, que Déu ja s'encarregarà de fer mitjana. I que, a més, era una idea que un tio que es deia Santiago Fisas, que era un ballot, un senyor que ja està mort, que vaig conèixer a l'Ateneu, que era amic de Néstor Luján, em va dir, jo, com que crec en Déu, puc ser escèptic. I me'n recordo de l'impacte que m'ha fet aquesta frase en el context aquest de tot això, d'aquestes lectures que anava agafant en aquell moment, de dir, clar, tu compleixes el teu rol, escolta, i el de dalt que s'espavili. I clar, quan vaig veure aquesta frase en el teu llibre, que dius, no sé com ho dius, però vens a dir això, dius, la gent ja no pensa, però ningú ha prohibit pensar. És a dir, si no penses és el teu problema, perquè si segueixes el corrent és perquè tu vols, no cal que el segueixis. Em va recordar aquesta conversa i moltes converses que havíem tingut, a més tu i jo, que havíem tingut a les nits de Barcelona, diguem, d'uns anys determinats de la nostra vida, quan eren joves. Bueno, em sembla que ara et toca a tu parlar del meu llibre, perquè em deixo una cosa. No, el que jo volia dir del teu llibre té alguna cosa a veure amb el que ha dit la Diana, però no del tot. A mi el que m'interessa, jo ho he explicat bastantes vegades, jo vaig llegir el teu llibre en un dia i mig, és a dir, va ser una cosa, en un cap de setmana, i va ser molt revelador, va ser una lectura molt reveladora. Jo havia llegit altres coses teves, t'havia llegit articles, t'havia llegit el llibre dels companys,
Però el llibre de Pla va ser molt revelador i m'ha servit fins a l'actualitat, perquè jo crec que allí tu vas fer una cosa que després, diguéssim que és una cosa que hem seguit fent i que la Diana ha explicat molt bé, que és aquest intent de recuperació de la pròpia tradició. Però no recuperació de la pròpia tradició per treure-li la pols a les mòmies, sinó utilitzar la pròpia tradició per viure tu i per, és a dir, des d'un punt de vista existencial i per viure millor. És a dir, per situar-te tu molt més amunt del lloc al qual quan arribes, quan te donen el tiquet d'entrada, saps a la butaca que et posen, quan arribes a Barcelona, a la facultat, a la butaca que et posen és la pitjor del galliner. En canvi, el teu llibre i el treball sobre la tradició i el treball sobre els autors d'aquí serveix existencialment per posar-te en un lloc diferent, no? A mi el teu llibre em va anar molt bé i després també em va anar molt bé i m'interessa molt i m'ha servit molt a la vida i després, coneixent-te tu encara més, perquè com que la meva tendència és cap a les idees, cap a la cosa aquesta que dius tu, francesa, alemanya, no sé què, el teu llibre em permetia connectar, o tu, que sempre enxampes a la gent per allà on se vol escapar, tu em vas enxampar pel lloc que em volia escapar, diguéssim, que era aquest, de les idees universals, i no tocar el territori propi, que és molt més complicat. És molt més fàcil jugar amb les abstraccions i amb les grans idees que tocar el territori propi. I llavors el teu llibre permetia, o quasi que t'obligava moralment, a seguir fent aquesta feina, no? I a connectar qualsevol de les coses, per això també el desànim de lucre és així, a connectar qualsevol de les idees universals, de les idees europees, de les idees occidentals, qualsevol aportació que vulguis fer, estàs obligatòriament, l'has de connectar amb allò que tu has viscut i amb la teva recepció més immediata, no? L'has de connectar amb el teu entorn més immediat. I el teu llibre és perfecte per això. A més, el teu llibre aconsegueix una cosa que és l'única cosa que han d'aconseguir els llibres i l'únic motiu pel qual s'han de fer els llibres, l'únic motiu pel qual ens hem de posar a escriure, és que no es pugui passar, per exemple, ja no es pot passar per Pla sense el teu llibre. Si passes pel teu llibre ja no pots tornar a llegir Pla de la mateixa manera. Hi pots estar més d'acord, menys d'acord, però la incidència que té el llibre li dona el valor real a allò que és la cultura, el motiu pel qual escrivim i pel qual llegim, que és la transformació, és a dir, l'aportació i la transformació. Estem rodejats de llibres que no signifiquen res, que estan fets amb paper de fumar i estem rodejats de lectures, aquests amics teus que parlaves abans, que intentaves evitar, que no signifiquen res. El teu llibre fa una entrada directa a un dels tòtems de la nostra tradició i el transforma, i se'l guanya, i el transforma d'una manera tal que ja no pots tornar a passar per ell sense tindre't en compte a tu, no? I per això, ho hem explicat moltes vegades, tu agafes Pla, el treus de les urpes dels espanyols, per dir-ho d'alguna manera, i ens l'instal·les a nosaltres, i ens l'instal·les a dins del nostre discurs polític, discurs públic i discurs cultural. I això és importantíssim, i més fet amb una figura com Pla. Del que es tracta, perquè la tradició és un sistema i la traïció també és un sistema, del que es tracta és d'anar girant totes les peces. Tu em vas girar una de molt important, vas ressuscitar una peça molt important, li vas treure la boina. Del que es tracta és d'anar fent amb les diverses peces del puzzle, amb les idees, amb les anècdotes, amb els autors més importants, menys importants, perquè el que s'ha de girar és tot el sistema cultural, el sistema de concebre la història, el sistema de concebre'ns a nosaltres mateixos, això que podríem dir la cultura o la idea del segle XX, s'ha de posar a favor, és una mica el que estem fent, no? Exacte. No en contra, no s'ha de posar damunt nostre com una llosa, sinó s'ha de posar sota com una plataforma a partir de la qual pugui créixer. Jo crec que el teu llibre és importantíssim perquè això ho fa amb una de les figures centrals de la cultura del país, de la cultura catalana del segle XX, no? I, a més, la primíssima i l'estricta i la fortíssima relació que tu al llibre estableixes entre la teva vivència personal i un autor de la tradició és com un manual d'ús de com s'ha d'entrar els autors, no? Després, clar, jo he fet 2 carreres d'humanitats, per dir-ho d'alguna manera, i la teva manera d'entrar als autors, la teva manera d'entrar en un autor és allò que jo no havia vist, per dir-ho d'alguna manera, no? O que havia vist fer a molt poca gent i a molts pocs llibres. I és la manera correcta d'entrar als autors, és a dir, que t'han de servir a tu, per la teva pròpia vida, per la teva pròpia existència. No han de servir per omplir un dossier o per acabar unes notes o per tornar a tancar la mòmia quan has acabat amb ella, no? És a dir, el llibre i l'autor ha d'entrar dins teu i t'ha de servir a tu pel teu quotidià i acabar d'una vegada per totes amb aquest esqueixament que hi ha entre la vida i la cultura, no? I jo crec que el teu llibre això ho aconsegueix d'una manera magnífica. Sí, jo crec que això, aquest esqueixament que dius entre la vida i la cultura és l'esqueixament que hi ha entre, en el fons,
entre les nacions, és entre els estats-nació i els individus. Vull dir que la cultura és... Però bueno, aquí ens portaria una conversa que la podem fer un altre dia quan fem el... Seria llarg. Quan fem el curs d'història del periodisme, una altra conversa. Vale, doncs ho deixem aquí, no? Perquè ja portem quasi 40 minuts. Sí. L'espot publicitari més llarg de la història. Vols dir alguna història. cosa sobre París? Alguna cosa sobre les primeres impressions sobre París, per favor? Bueno, a veure, és que les coses que diria sobre París no les puc dir. Però per què no? Està tot dret encara o no? L'has trobat molt demacrat? A veure, la ciutat és magnífica, les pedres s'aguanten, però cada 100 metres hi ha un homeless. La ciutat està bruta, la ciutat està tancada, però és meravellosa. Jo crec que els francesos i París està en aquests moments al centre d'una decadència bastant espectacular. Però diguéssim, encara estem sense adonar-nos-en, per dir-ho d'alguna manera. Però la ciutat és meravellosa, L'Imperi Hispànic ha trigat 500 anys, no passa res. Vull dir que París pot aguantar... Ve mal una missa. Exacte. Bueno, doncs escolta, doncs res, que vagi molt bé. No et demano que m'ensenyis el pitet aquest del Champs-Élysées. Jo vaig estar en algun pis d'aquests d'aquí del Champs-Élysées, són molt grans, espero que sigui tan gran. Era molt gran i molt modern, perquè amb aquesta modernor dels anys 70 una mica estranya, però que encara aguanta millor que la modernor dels anys 80 i sobretot la dels 2000 i pico. Espero que estiguis ben instal·lat. Aconsella a la gent que comprin llibres de bon port per Sant Jordi, que això és el que toca. Molt bé. I ja us ho diré. Doncs això, que comprin llibres de bon port i que, sobretot, llibres de l'Abel, i esperem que l'Abel escrigui un altre llibre, però mentrestant que publicarà Bon Port, però que abans ompli de continguts Casablanca, i llavors ja tenim el cercle virtuós, ja el tenim dibuixat. Bé, Abel, doncs escolta, que vagi molt bé, que t'ho passis molt bé, que coneguis molta gent. Moltes gràcies. I ves donant notícies i enviant fotografies de tant en tant. D'acord, molt bé.